Bon dia, el meu nom és Mérida i junt als meus companys Nico i Zoe explicarem el treball que hem realitzat de la botiga Ultramarins. Aquesta botiga tan peculiar li deu el seu nom a la procedència dels productes que venien. Procedien de l'antecostat de la mar. Hem començat el treball realitzant unes definicions. També hem fet les descripcions de màquines i ferramentes que utilitzaven. Per a completar el nostre treball hem realitzat un còmic dedicat a aquesta botiga. En aquest còmic narrem la història d'una compradora que va a la botiga a comprar cafè. En aquest còmic hem tingut en compte el seu format, usant vinyetes i bafarades, i després s'ha pintat i decorat. Per acabar el treball hem realitzat un esquema on es recull la informació més important del nostre treball. Aquest resum indica què són les definicions i les descripcions. També resumeix què és el còmic i a qui està dedicat. Per acabar, hem decorat el lapbook amb dibuixos que hem pintat amb molta estima. Esperem que us hagi agradat molt el nostre treball i hagis gaudit de la nostra exposició.